Així que i les dues el cantaran, però resulta que avui i ara el focus no està sobre l'escenari, sinó que està sobre l'escenari és el Mabel, que ens ballarà la seva pròpia cançó i esperem poder acabar la cançó, encara que sí, i no emocionar-nos del tot. Una lliçó, Mabel, una lliçó. En el lugar equivocado.
Bueno, se hace difícil continuar, ¿eh? Chicas,